I m'agradaria començar per una de les qüestions que jo considero de màxima importància i que ens pilla ben a prop, la mar Mediterrània. Una mar Mediterrània que s'està convertint en un cementeri, cada setmana moren desenes i centenars de persones. I les que sobreviuen, malauradament, es troben amb una Europa que es dona a l'esquena, que es fa passar fred, que es fa passar fam, una situació que es podia revertir d'una manera molt senzilla si el senyor Mariano Rajoy fera algun tipus d'acció. És el mateix govern, el del senyor Rajoy, el que mira cap a un altre costat quan la nostra consellera de Polítiques Inclusives li planta damunt de la taula un pla per acollir a 1.300 refugiats i refugiades a casa nostra. I este és un tema que li vaig demanar que traslladarà, i vostè va traslladar, i per això li ho agraeix. Perquè l'infrafinançament s'ha convertit en un poble maltractat, perquè la falta d'inversions ens ha convertit en un poble discriminat, però sobretot el poble valencià. El poble valencià és un poble solidari i necessita governs que estiguin a la seva altura, i el govern de Mariano Rajoy, malauradament, no ho és. Els valencians no volem més imatges de vergonya de la Unió Europea donant l'esquena a refugiats i de refugiades, una Unió Europea que es diu civilitzada. Els valencians i les valencianes no volem més morts a la Mediterrània, no volem CIEs atrapadors, no volem francotiradors en les fronteres, perquè tenim clar que cap ésser humà és il·legal. Il·legal és la política europea que ens fa vergonya i que incomplís les convencions internacionals. Que pront hem oblidat el que van patir els nostres iaios i iaies. Il·legal és qui tanca les fronteres a refugiats de Síria o a refugiats que venen de tants i tants conflictes oblidats d'Àfrica. Refugiats, per cert, que acaben tocant a les fronteres d'Europa, a les costes de Canàries, a les costes d'Andalusia, a Ceuta, a Melilla. Des del Compromís ens sentim orgullosos de que en l'agenda valenciana esta siga una prioritat, que la prioritat siga retornar la dignitat i la humanitat a la política d'immigració de la Unió Europea.